Antiu que casa su rossa gironero. Perché ero a Scivau su Magna de Valeggio. Che no abbiamo arredut ma che no, Aquest cop no parlàvem pas tots tencs patoès mainats, en Ostau Comengés. Era el primer dia que anava a l'escola, no m'anem pas quin guidè, vedò jo cocus. Era que l'anari a mandar a rienta, madame, pus qui anat a cabinet, s'hi voplet, en patoès. Oui, allez-y. Bon, partì. Il secondo dia, reblota. E en patoès està bé. Allora c'era rienta, s'han dit, bon, a partir de maintenant us anem a parlar francès, s'han dit. Ah bon, pensa. Tot jo après, o 2 dies après, que torni a parlar, e aneu tornant a mandar-se de mema, en patoès. Trac! Ho gifla. Que era severa. Vull pas dir que m'ho sumessa, més o fent. Tot segon, penso que deuria era l'arma sense els cotsec. Tot segon ja deuria... Oh no, tot segon que mi tornei. Volta claqueta. Al vis que reagiri. Crec que deuria de mandar en francès, que era severa, ja era rienta. Ara que m'ho sabia prendre en això. E a dir de uè, que pensat que ho resum, era? Oui, sí que ho resum. No, perquè en l'escola s'era votada a parlar patoès, al vis que hauria oído un milic meló no hauries per finir.